És una proposició, creiem que francament senzilla de plantejar i creiem que també senzilla d'acceptar. Bé, ja sabem que els anys previs a les eleccions municipals solen ser anys de molta activitat constructiva, en fi, per raons pròpies del calendari electoral, dels mandats electorals, doncs sol ser així, no serà aquest període que ve una excepció. També sabem que hi ha moltes obres que s'allarguen més enllà del previst i que creen notables dificultats al comerç i fins i tot als veïns allà on es realitzen. També coneixem obres que aparentment, quan se'ns planteja a nivell veïnal, semblen fantàstiques i realment senzilles. Ja sabem que els renders ho aguanten tot, però que després s'acaben convertint en un veritable problema per als comerciants o per als veïns i veïnes. I també sabem que sovint hi ha dificultats, coses imprevistes o fins i tot improvisacions que no permeten fer les obres en el temps i de la manera que s'havia previst. Avui el que els hi proposem és una qüestió absolutament objectivable. Totes les obres, fins i tot quan s'executen bé, provoquen molèsties i interfereixen en la dinàmica de funcionament habitual de la ciutat. I totes les obres, especialment després dels anys que hem viscut, si després tinc temps ja ens hi referirem, creen dificultats. Cal actuar, per tant, en previsió, i això és el que els demanem amb aquesta proposició. Ho han fet i ho fan moltes ciutats, ho havia fet en algun altre moment aquest Ajuntament. Els demanem una línia d'ajuts i de subvencions específica pels comerços que vegin afectada la seva activitat econòmica directament a causa de les obres. Parlen molt sovint, per exemple, de l'Amunt Persianes. Tot això és segur que té significació, però encara en té més el que dificulta a la gent que ja té establiments oberts el determinat tipus d'obres que avui per avui es fan. Els demanem també ajuts i subvencions adreçades a les associacions de comerciants afectats persones amb obres de llarga durada i, en tercer lloc, demanem bonificacions de determinades taxes a veïns i activitats econòmiques que pateixen les molèsties de les obres. Això ho demanem, evidentment, de cara a plantejar-ho en pressupostos 2023 i fins i tot les ordenances fiscals d'aquell moment. Des del govern ens han fet una oferta de transacció que distorsionava absolutament el que havíem proposat, ens deien de convertir això en una mena d'informe. A nosaltres no ens sembla que sigui una qüestió d'informes, això ja els hi demanarem perquè segur que els hi haurem de demanar. El que els hi demanem és una altra cosa, que actuïn sobre una realitat tan concreta com és la repercussió que les obres tenen sobre el conjunt del teixit veïnal i sobretot comercial i empresarial de la ciutat.